Era una síndria grossa, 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 que volia ser la més guapa de París per al món conquistar. Molt bé, aprenc a pentinar! Sevillana portuguesa! Ahora, matando moscas, chapando hormigas, el rescate de la bombilla y pasando el Bimmer y lo vamos moviendo. Sa, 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 atentos, Sevillana portuguesa, Sevillana portuguesa. És el ball dels marcians, es balla així, tararatam, tatam, es balla així, tararatam, tam. Mira, mira, mira amb el terrat aquell, un gros animal de bicicleta va. Però què us penseu? És un elefant amb una cua per darrere i una trompa per davant. Centre, centre. Allá ahí, del ritmo. Ahora por atrás, marcando un círculo bien chulo. A ver ese círculo, molt bé, perfecte, molt bé.